Origen culpable de la situació dels homes. La serp era el més astut de tots els animals salvatges que Javé Déu havia fet. Digué a la dona: «Així Déu ha dit que no en mengeu de cap dels arbres del jardí?» La dona li respongué: «Podem menjar fruits de tots els arbres del jardí, però el fruit de l'arbre que hi ha al mig del jardí, Déu ha dit que no en mengem ni el toquem, perquè moriríem». La serp replicà a la dona: «I què? No morireu pas. Déu sap prou que el dia que en mengeu se us obriran els ulls i sereu com els àngels, que coneixen el bé i el mal». La dona, veient que l'arbre era bo per a menjar, que donava gust de mirar-se'l i era temptador per adquirir el coneixement, prengué del seu fruit i en va menjar. En donà també al seu home, i en van menjar tots dos, i a tots dos se'ls obriren els ulls. Llavors conegueren que anaven nus i cosiren fulles de figuera per cobrir-se a la cintura. Sentiren després els passos de Javé Déu, que es passejava pel jardí a l'aire fresc del dia. I l'home i la seva dona s'amagaren entremig dels arbres del jardí perquè Javé Déu no els veiés. Però Javé Déu va cridar l'home: «On ets?» Ell va respondre: «He sentit els vostres passos al jardí, he tingut por i m'he amagat perquè vaig nu». Li replicà: «I qui t'ha fet saber que anaves nu? Que potser has menjat de l'arbre de què t'havia manat que no mengessis?» L'home respongué: «La dona que m'heu donat m'ha ofert el fruit de l'arbre i n'he menjat». Javé Déu digué a la dona: «Què has fet?» La dona va respondre: «La serp m'ha convençut que en mengés». Javé Déu digué a la serp: «Per què has fet això? Seràs maleïda entre totes les bèsties i tots els animals salvatges. T'arrossegaràs damunt del ventre i menjaràs pols tot els temps de la teva vida. Posaré una enemistat entre tu i la dona i entre el teu llinatge i el seu. Ell t'atacarà al cap i tu l'atacaràs al taló». A la dona li digué: «Et multiplicaré els dolors i els embarassos. Tindràs els fills amb dolor. El teu desig t'impulsarà cap al teu home i ell el voldrà sometre». A l'home li digué: «Perquè has escoltat el que et deia la dona i has menjat de l'arbre sobre el qual t'havia manat que no mengessis, la terra serà maleïda per culpa teva. Tota la vida passaràs penes per poder menjar d'ella. Et produirà espines i cards i menjaràs verdures, menjaràs el pa amb el suor del teu front fins que tornis a la terra, que és d'on has estat tret, perquè ets pols i a la pols tornaràs». L'home posà a la seva dona el nom d'Eva, perquè era la mare de tothom que viu. Javé Déu va fer a l'home i a la seva dona túniques de pell i els va vestir. Llavors Javé Déu digué: «L'home s'ha fet com un de nosaltres, pel coneixement del bé i el mal. Si la seva mà pren també de l'arbre de la vida i en menja, viurà per sempre». I Javé Déu el va treure del jardí d'Eden per conrear la terra fèrtil d'on havia estat tret. Expulsà doncs l'home i va posar davant del jardí d'Eden els querubins i la flama de l'espasa fulgurant per guardar el camí de l'arbre de la vida.